En tot cas, quan ho parlàvem al secretariat, anàvem analitzant una mica els texts i veies que estaves expectant perquè una mica vas veient aviam què surt. Estàs preocupat perquè, com indiquen tot el que posen aquí i la ràdio que ha sortit, anem endarrerits i a la vegada estem sorpresos. I m'agradaria utilitzar la meva intervenció per fer una reflexió que segurament tots i cadascun de nosaltres l'hem fet, però penso que seria bo, més que res per no repetir moltes de les coses que s'han dit, que a més podries estar-hi absolutament en d'acord. Entenent la importància absoluta de la cimera contra la corrupció pels temps que vivim, estem cofois, com sempre en aquest punyetero país, d'una cosa que és una desgràcia. El fet que tingui que existir la cimera contra la corrupció és una desgràcia en si mateixa, perquè això seria inconcebible. Vull dir, en una democràcia o una suposada democràcia que calgui una cimera així, és que estem ben cardats. I per tant hauríem de dir, hosti, què passa? Que jo li tingui que dir a algú, o em tingui que dir a mi, o em tingui que exigir a mi exemplaritat, honestedat o honradesa, que jo em tingui que dir o dir-li a un altre, escolta, no tinguis interessos espuris, no cediu als lobbies, que l'important no són els diners, que a més no us teniu que aferrar al poder i per això anar per les pressions. No cago en Déu. És que fotem cagar amb perdó, Vull dir, arriba un moment que dius, fem-s'ho mirar, però és que va amb el mateix sistema. Fixeu-vos que en un moment donat de pandèmia i d'emergència extrema no es pot realitzar, per exemple, la intervenció a una nacionalització d'una empresa perquè faci productes de primera necessitat, però permetem que intermediaris i empreses guanyin un 400% de benefici. Això li hem d'explicar a algú? És que estem ben tarats. Això de l'economia del mercat, que algú me l'expliqui. Que algú me l'expliqui. Llavors vull dir, bé, anem fent. Aquí ho hem dit, anem lents. No, anem tard. Què collons lents? No, anem tard de collons. I això ho tenim clar. O anem pel pedregar. Demanem transparència. Això vol dir que som opacs. On hi ha autoritat a l'opacitat? L'únic que hi ha és poder i és en el que ens aferrem i per això el fem opac i per això demanem transparència. Refot. Bàsicament, quan necessitem regular i controlar l'ètica, és que individualment i col·lectivament estem molt cardats. I per últim, i a més és la voluntat de tots perquè així ho hem expressat, ho espavilem tots plegats perquè el descrèdit és la mort de la participació individual i col·lectiva. I és el que estem afavorint tots plegats. Uns perquè la permeten, els altres perquè miren enrere i els altres perquè som incapaços de fer-li front.